estem a l'Entre Cavallets. Avui parlarem amb la Júlia i la Marta. La Júlia ha presentat una sèrie de fotografies a l'exposició Els nostres cossos i la Marta és la seva model. Així que, hola Júlia, hola Marta, com esteu? Què Hola. tal? Bé, molt bé. Doncs si voleu presentar-vos i... Doncs jo sóc la Júlia, que el meu nom artístic és Essence, amb 3 S's, i bueno, vaig introduir-me en el món de la fotografia, de fet no fa massa. Sí que és veritat que recordo que de molt més petita portava la càmera com a tot arreu, recordo estar enmig de classe també fent fotos als meus companys, com tenint la necessitat de gravar i de congelar tots aquells moments que compartia amb ells. No recordo tant com fer fotografia a modo més artística o de floretes, dels detalls, sinó del moment present. I va ser ja de cara més cap al batxillerat que vaig començar com a fer fotografia una mica més experimentada per mi. I bueno, no ho sé, a poc ha anat evolucionant tot el procés creatiu fins al moment d'ara, que bueno, alguna vegada ho he comentat amb la Marta i que després mires enrere i veus tot un canvi, tot un procés fort que no et dones compte i que també a nivell creatiu, també com vas evolucionant tu com a persona i vas visquent diverses experiències, doncs també o sigui, es complementen, no? Els dos camins i van evolucionant a la part. I bueno, sí que en la meva experiència he tingut com 3 moments així més d'impacte, per dir-ho d'alguna manera, on he compartit o he coincidit amb certes persones que m'han fet com un impuls i bueno, va ser cap al 2015 que vaig començar com a fer projectes més creatius, audiovisuals, etc. I ja et dic, vaig com coincidir en el camí amb persones que em van ajudar a fer un impuls i a tirar endavant com aquest món de la fotografia, que és molt extens. I després també un dels moments més importants va ser coincidir amb la Marta, en aquest cas amb el seu projecte de Círculo, que va ser totalment inesperat i també ha sigut un punt important en el meu procés creatiu, per així dir-ho. I bueno, no ho sé, a nivell personal m'agrada moltíssim fotografiar tot el que és naturalesa, paisatge, espais com natural. M'agrada molt tractar també amb la llum natural, sempre, en la gran majoria, tots els meus treballs han sigut amb llum natural, en espais naturals, sigui interior o exterior, i no ho sé, m'agrada molt també, evidentment, fer retrat més creatiu, per dir-ho d'alguna manera. Vale, Marta, què tal? Tu sempre has sigut model o...? Mira, el tema és que les fotografies aquestes, que bueno, la meva fotografia en la que soc model, que em mor de la vergonya perquè no soc model, molt menys, eren una tirada de fotografies que vam fer perquè el meu projecte es diu Círculo i és el que promou és la fusió del més terapèutic o de creixement personal, que és com jo vaig començar la meva trajectòria, no? Jo soc terapeuta holística, teràpies alternatives, reiki, teràpia energètica en general, i l'art, no? Que va ser una faceta que sempre havia estat com algo extern, però que vaig incloure. Llavors, aquestes són unes fotos que la Júlia em va fer per un taller que feia jo d'un llibre que es diu Les mujeres que corren con lobos, de la Clarissa Pinkola Estés, i vam fer com una... Sí, feien eren uns tallers molt bonics on representàvem cada conte i el miràvem entre dones i era molt guai. Llavors, era com les fotos promocionals del taller, no? I llavors estàvem en una cova molt xula. On era, Júlia? La cova? Una cova tota vermella, superguapa. I va resultar que vam anar diumenge i hi havia moltíssima gent i em va fer molta vergonya perquè havia estat mig en boles, però al final van sortir molt boniques. I una d'elles és la que l'he exposat a l'espai. Com us veu conèixer? O us coneixeu de sempre, vosaltres dues? Sí?
No, de fet va ser perquè jo el vaig començar el projecte col·laborant amb gent en trueque, en intercanvi. Jo feia sessions de teràpia a canvi de coses que jo necessitava. I una cosa que necessitava era fotos per la web, pels productes que jo venia, per tot això. I llavors la Júlia em va contactar, va venir a fer-se una sessió i des de llavors ja portem 3 anys, 4 anys. Oh, que guai! Sí, tot el que fa Círculo, ella fa les fotos per sempre. Vale, que bé, és tu fotògrafa personal. Que super guai. Com que m'ha sortit molt, el seu estil s'ha anat com entrelaçant amb les coses que els meus interessos també a nivell artístic, o sigui, com que hem anat trobant la manera en què ella creixés com a fotògrafa, a la vegada que jo deixava que ella em proposés i canviava l'estètica també de Círculo, és com, bueno, ha sigut un diàleg i ara de fet el projecte l'estem portant una mica entre les dues també. Que guai. Super. Sí, molt bé. Molt guai. Vale, Júlia, jo he vist que a la teva pàgina web com que t'hi dediques bastant professionalment i que tens com diferents, no sé com es diu, no? Diferents com tipologies, no? Fas foto de producte, foto de bolos de concert, no? Fotos de bodes i així. Com has arribat fins aquí i com t'ha costat o què t'has trobat pel camí o què no, o si ha sigut fàcil, saps? Com ho has fet? Jo penso... A veure, sí que és veritat que és el que et dic, que n'hi ha un punt d'impàs a, no sé, 3 anys enrere potser i ara, perquè el reconeixement també és diferent. Però, bueno, al final, jo, en la meva experiència personal, treballar a festivals, treballar a segons quins llocs, el que m'ha ajudat més, a part de que l'estil encaixi també, que sigui el que busquen, etc., no sé, molts inputs, ha sigut la iniciativa de moure't, de ser un cul inquiet i escriure a tot arreu i ofertar-te com, no ho sé, hola, soc fotògrafa, faig això, si t'agrada perfecte i podem compartir-ho i si no, doncs cap problema. Bueno, vull dir cap problema, que n'hi ha moltes vegades que no et responen. Però bueno, i no sé, i que tinc la gran sort i estic superagraïda de tindre un entorn, no sé, que ho ha rebut superbé sempre. I llavors, si qualsevol tenia les bodes que he fet han sigut com més des d'una mica del meu entorn. I al final, un cop entres una mica en el món dels festivals i comences a fer com projectes amb persones que també tenen els seus projectes artístics, al final és una mica un cercle. Ja, és una roda i es va fent gran, no? M'imagino també, vull dir que estar en contacte et posa més en contacte. Claro. Sí, sí. Guai. I amb què et quedaries, per exemple, de tots aquestes... Amb què em quedaria Si et diguéssim, mira, a partir d'ara pots treballar sempre fent l'estil de foto que més et moli, saps? O... no sé. I amb quina et quedaries? A mi els projectes artístics són lo mío, lo que más me encaja i també en línia paral·lela als retrats artístics. O sigui, a mi m'encanta connectar amb una persona i que surtin coses increïbles. Vull dir, la sessió amb la Marta, per exemple, no estava massa planejada com de sí, et posaràs aquí d'aquesta manera, amb aquesta pose, tal, no sé què, o sigui, va ser un descontrol del que t'ha comentat ella, que la gent... ella estava morta de vergonya i en plan, Marta, porfa, treu-te una mica el no sé què, ara mira, la Marta, vale. Però, clar, no sé, jo personalment veig que després d'aquesta imatge i no ho sé, és el que m'agrada i sobretot, evidentment a les bodes també això passa molt, en general. Potser el tema de productes o foto més d'estudi m'encanta i m'encantaria també fer més coses d'aquest estil, però bueno, si m'hagués de quedar com amb una sola o ara mateix seria projectes artístics, el que va relacionat amb l'art, amb la cultura, etc. Clar. I ara sí, com entrant una mica en l'obra que vas presentar, que són 3 retrats
ho estic dient de memòria, una mica, són 3 retrats en blanc i negre i els mugrons estan com ratllats. Llavors, tinc diverses preguntes. És analògic, és digital i com has fet aquest efecte? És digital i la veritat vaig tindre un dilema perquè, o sigui, sí que és veritat que evidentment comparteixo els valors feministes, etc, però li tinc cert respecte a aquest, no sé, a aquest concepte que s'ha anat creant. O sigui, a nivell de... Clar, no sabia si que les fotografies estiguessin tatxades o que no. Vull dir, que canvia el missatge. I ho vaig compartir amb una companya meva i llavors vam treure la idea de, hòstia, molaria rascar-ho tu a la pròpia foto com per fer-ho més, que no sigui com que ho has pintat amb edició, etc, i que quedi com maco, sinó que sigui com que realment has rascat a sobre. Bueno, és que realment és un acte superviolent que et censurin un mugró, no? I posar-li un emoticono em sembla infantilitzar com la problemàtica, no? És com super... Val. I tens més en aquesta línia de tema? Més treballs? Bueno, en aquesta línia, o sigui, jo en general he fet bastanta fotografia, sobretot a les meves col·legues o al meu entorn de nu. Per tant, sí que tinc més tirada i tinc més imatges que encaixen en aquest concepte. I molt boniques. Jo hem vist, de fet, el dilluns em va fer unes imatges a una col·lega, superguais. Que quedaven guais. Sí, o sigui, jo era simplement de, vale, què és el que puc aportar jo o quin tema puc tocar jo que combini també amb el meu estil de fotografia, perquè al final foto de carrer o foto més documental a mi no m'encaixa tant com a estil. Llavors vaig pensar, vale, doncs aquest tema sí que m'encaixa perquè he tocat molta fotografia nua i llavors vaig pensar, vale, si agafo aquest concepte dels mugrons, que els veten a les xarxes pel simple fet de ser dones, també puc portar-ho en el concepte de posar en dubte, o sigui, com una xarxa social, a part de vetar-te el mugró per ser dona, com una xarxa social pot considerar que tu et consideres dona o no. O sigui, és a dir, també com un contrapunt. En relació a què t'està censurant, clar. Exacte, com aquesta doble volta de censura, perquè tu pots tindre cos de dona o que la xarxa social en qüestió consideri que el teu cos és d'una dona, però tu no et sentis dona. Per tant, també és com que juguen aquests dos factors i, bueno, vaig trobar també interessant combinar les dues. I Marta, ens pots donar així 5 cèntims una mica d'això del Círculo de Barcelona, així una mica més en profunditat? Círculo és un projecte que s'inicia només amb mi, amb totes les meves... Jo tinc molts interessos variats, no? Tenia les teràpies, l'art, soc logopeda, treballo amb nanos també, llavors té 3 eixos, que és l'eix de creixement personal, l'eix artístic i l'eix de criança, però com que les 3 coses conviuen dins meu, vaig pensar, pues si conviuen dentro de mi, pot haver un projecte que les abraci, no? Perquè si estan dentro de mi, pues fuera. Llavors és un projecte que el que proposa és això, no? És com un espai de reunió on la gent faci tribu, no? Tu entres per un taller de criança, però veus que estan fent un taller de, jo què sé, meditació de no sé què, i a la tarda teatre. La idea és acabar tenint un emplaçament físic, però ara només són tallers puntuals i les teràpies individuals. I aquest any ha sigut sobretot més encarat a l'art perquè amb el confinament tampoc he pogut fer moltes coses com en públic. Llavors, el que hem tret és una obra de teatre que es diu Para ver si me quieres, que la farem al maig a l'Espai Rai, que és el Born. La Júlia ha fet unes fotos increïbles també del procés i dels personatges. I també he tret la meva primera novel·la, que és aquesta. Uau! Que és
diu No puedes estar aquí. I Que és brutal. I que, bueno, estic molt contenta, la veritat. Uau. És el segon llibre de l'editorial. La part artística té una editorial, aquest és el segon llibre de l'editorial, el primer és el d'una amiga meva que es diu Paula Ribó i aquesta és la segona. Llavors, aquest any ha sigut any art a saco. Ja ves. Perquè, bueno, tancats a casa, doncs l'únic que podíem fer és crear. I ara ha explotat, ha sortit, no? Ho hem parit tot i ara el que estem fent és com agafar tot el projecte entre jo i la Júlia i fer-lo una mica més, compensar-ho, o sigui, com condensar-ho tot una mica per presentar-lo ja com una cosa més acabada, perquè ara està una mica com cap aquí, cap allà. Estem veient aviam com ho presentem com un Bueno, únic clar, projecte. s'està construint encara, no?, a nivell com creatiu. Que guai, doncs vaya mega tàndem. Sí, la veritat. Sí. La veritat és que sí, un tàndem supercreatiu. Com La Clàudia, la segona. Perdó, Digues? que dic que la Clàudia, que és una altra de les models, és l'actriu que participa a la seva obra i que també és molt interessant tot el que fa. Queda tot en casa. Ja ves, molt bé, sí. Bueno, això està guai quan comences, no?, i trobes gent que comparteix com interessos i inquietuds en mateix nivell, no?, artístic, potser, i hòstia, de cop, com que todo funciona, no? Estem creixent molt totes juntes com a la vegada. Com un suflé que se mete todo i estem com sí, ens alimentem molt, la veritat. Que guai, me n'alegro un mogollon. Voleu afegir alguna cosa més, així per anar tancant? Bueno, potser l'Instagram de Círculo és Círculo Barcelona. O sigui, espacio publicitario, meterle. Exacto. Hay un libro, hay una obra, hay un montón de cosas. Es diu @Círculo Barcelona i allà surt tot el del llibre, el de l'obra que farem al maig, les fotos de la Júlia també estan allà de promoció del llibre que són guapíssimes. Sí, és aquest. Guai. Allà està tot. M'alegro un mogollon. Convidar-vos a Fontana també, tenim un superauditori, si voleu venir a fer l'obra de teatre. Va, pues sí, pues ja t'escriuré perquè estem buscant així que sí. Perfecte, que guai. Nosaltres encantats. Que bé, doncs m'alegro molt d'haver parlat amb vosaltres. Espero que continueu ahí en vuestra energia creativa i ens veurem aviat. Moltíssimes gràcies per l'oportunitat i per tot en general, per la iniciativa. Sí, i per estar allà batallant per la cultura, que no és fàcil ara últimament. Vale, moltes gràcies. Adéu, boniques. Vagi molt bé. Adéu. Seguiu-les.